Queridos amiguitos, en este mundo todo está bajo control. ¿Todo? ¡No! Una aldea poblada por irreductibles galos resiste ahora y siempre al invasor con una poción mágica que los hace invencibles. El cerebro. Escolteu-me, ara que estem arrencats amb aplaudiments. Seguim l'inèrcia. Un aplaudiment a la Comissió de Festes de Sant Feliu de Buixalleu. L'Associació d'Amics i Amigues de Sant Feliu de Buixalleu, de la qual tinc l'honor de formar-ne part, va tenir la idea de que jo donés la benvinguda, encetés una miqueta la festa major. I em diuen, tu fes la benvinguda, però clar, dius, collons, faig la benvinguda, però què dic? Benvinguts, ja està, no? I pensant una miqueta i mirant el cartell de la festa major, que suposo que molts de vosaltres heu vingut a altres festes majors, heu vist que anem a millor. Ho heu vist, oi que sí? És a dir, per començar, avui hem fet un sopar de recapte que no es feia. Ara farem un bingo musical amb veu de dona que no es feia. Però és que, a part d'això, també hi ha moltes coses que no es feien, però és que hi ha coses que es feien, si us heu fixat, i que no hi són aquest any, que són novetat. Aquest any no hi ha missa en honor a Sant Feliu. Bueno, una miqueta generós, crec jo. No, cadascú. Però sí que és cert que s'ha arrencat una tradició de molts anys i el motiu és molt senzill. Es demanava que la missa es pogués fer a les 11 del migdia, a les 11 del matí, vaja, per després poder fer l'aperitiu, com s'ha fet cada any, a les 12, i una presentació de llibre que es fa aquest any, però al mossèn sembla ser que no li ha anat bé que la missa un cop a l'any es pogués fer aquí, a Sant Feliu de Buixalleu, a les 11, i ens ha fotut la missa a la 1. I clar, a la 1, si després de la 1 fem l'aperitiu popular, no ho sé, jo crec que dinaríem a les 8 del vespre i no aniríem bé. Per tant, per primera vegada, hi ha un acte que s'havia fet sempre, i que aquest any no es fa. Els pregons i les benvingudes de festa major també han de tenir un punt crític. Jo crec que serveixen per això. I a mi m'agradaria que avui també el tingués, perquè tot i no ser de missa, a mi personalment em sap greu. Em sap greu que Sant Feliu, que no té cap culpa, s'hagi quedat sense missa. Bé, i he pensat, qui era aquest Sant Feliu? Perquè clar, estem aquí celebrant Sant Feliu, avui és dia 1 d'agost, dia exacte de Sant Feliu, fem missa en el seu honor menys aquest any cada any i fem festa major en honor a Sant Feliu. Qui era Sant Feliu? I dic, ostres, deixa'm-ho mirar. Per començar, Sant Feliu, el sant que dona el nom al nostre poble, va néixer a Tunis, a Tunísia, va viure l'any 300 després de Crist, per tant, aquí venerem un sant que és del Magreb, que és de Tunísia, que, bé, no sé si hi ha algú d'Aliança Catalana que això li fot gaire gràcia. Bueno, en aquest poble no en tenim, o sí, no ho sé. Bueno, ara no ho sé. No sé si hi és o no hi és, no ho sé, no en tinc idea. Però que pensem en això, que pensem que el sant que nosaltres venerem és un sant magrebí, que és un sant que en el seu moment va venir a viure a Girona. Per tant, era un nouvingut, era un immigrant, i que amb això també hem de donar una miqueta de voltes i reflexionar una miqueta. Resulta que Sant Feliu, que va morir l'any 304 després de Crist, era molt amic de Sant Cugat. És a dir, Sant Feliu i Sant Cugat eren molt amics. El nostre sant era amic d'un pijo, suposo, i perseguit per l'imperi de Dioclecià, de l'imperi romà, que evidentment anaven pels cristians, va decidir marxar de Tunísia i va venir a viure a Girona. A Girona el nostre sant va ser detingut i va ser condemnat a tortures molt bèsties. Una d'elles va ser arrossegat pels carrers de Girona, amb un carro, pels carrers adoquinats de Girona,
i Sant Feliu se'n van sortir. Va haver-hi una intervenció divina i va fer que Sant Feliu no morís, tot i ser torturat de manera molt bèstia, imaginem-nos, arrossegat per carros pels carrers de Girona. I això era pels voltants de Sant Feliu, de Sant Fèlix, que allà es va fer una església, l'església de Sant Fèlix, en el seu honor. No en van tenir prou perquè van veure que havia sobreviscut i el nostre sant, Sant Feliu, que avui estem aquí en el seu honor, el van portar a Sant Feliu de Guíxols. Allà el van lligar amb una roda de molí i el van tirar al mig del mar. Ell es va esfonsar i no se sap com el nostre sant, el sant que nosaltres honorem avui amb la seva festa major, se'n va sortir. Se'n van sortir. I no va morir. És a dir, realment era un sant que va fer servir els miracles divins per poder-se'n sortir. Però és que després el van detenir i li van treure tota la pell a tires fins que va morir. La meva pregunta és, Sant Feliu, que el van torturar arrossegant-lo pels adoquins de Girona, Sant Feliu, que després el van lligar amb una roda de molí i el van fotre al mig del mar a Sant Feliu de Guíxols, i que després Sant Feliu li van estirar tota la pell a tires fins que va morir, jo crec que es mereix una missa a Sant Feliu a les 11 del matí. Jo crec. Jo crec que almenys es mereix una missa a Sant Feliu a les 11 del matí. Bé, sí que és cert que després sembla ser que hi haurà missa a la 1, oi que sí? A la 1 hi haurà missa? Sí? El mossèn farà missa a la 1? Tot sol. Bueno, farà missa i ja està. Bueno, el que sí que està clar és que la missa no és en el programa per primera vegada. Bé, un cop dit això, i que ara suposo que sabem unes quantes cosetes més del nostre sant, que nosaltres li dediquem una festa major, o sigui, aquesta festa major és en honor a Sant Feliu, al costat de l'església en honor a Sant Feliu, església del segle XI, doncs que sapiguem que el seu origen són aquests. Un sant magrebí i que va ser torturat i que se'n van sortir d'unes quantes tortures fins que finalment va acabar morint. Mireu, avui m'agradaria, en aquesta benvinguda, he pensat dedicar-la a Sant Feliu, ja que no té la seva missa, i també dedicar-la a la nostra comissió de festes. Perquè després de molts anys, ja ho sabeu, som un poble molt petit, en la que hi ha moltes festes majors, una comissió de festes molt petita, que està molt i molt viva. I això, per un que és de Sant Feliu com jo, a mi em fa molt feliç. Veure que, carai, tenim barra, que tenim ganes de fer diners per poder fer més actes, i ja que els actes gratuïts com la missa no es fan, doncs l'any que ve contraatacarem amb més actes. I una altra cosa, jo crec que es pot aplaudir, si voleu. Sant Feliu va per tu! I una altra cosa que també hem de tenir present, perquè n'hem d'aprendre molt de les coses, és que una paradeta de braçalets i arracades està fotent més calés que la caixa. I això crec que també és digne d'analitzar. Gent de Sant Feliu, gaudiu moltíssim de la festa major. Ara tenim un acte nou, un acte que no havíem fet mai, que és un bingo musical, que tenim la Xari ja per aquí a punt, que ens farà el bingo musical amb veu de dona. Gaudiu moltíssim de la festa major i permeteu-me que el darrer aplaudiment, n'heu fet uns quants, sigui el nostre sant. Sant Feliu, va per tu! Gent de Sant Feliu, bona festa major i sol, bona gent! Som-hi! Bingo musical, som-hi! Bingo musical a peu de dona! Mare meva, aquesta carrera amb talons nano pot tirar una cruz, Oh, ja veig quina gent més maca, quina paradeta més maca hi ha, ja es pot comprar, Mare meva! Si jo no veia no ens hem conegut, nosaltres, ni jo no... Oi, més sovint, estem impressionats, Bastante bueno el escenario, lo que nos servirá.
Benvingut a la festa major de Sant Feliu. Muchísimas gracias, nosotros son Cherokee. Highway to hell, I'm on a highway to hell. Venga, ven por. Highway to hell, I'm on a highway to hell. Vosaltres. Tienes por el aire volando, como si estuvieras bajo el agua flotando, como si estuvieras bajo el agua flotando. Tú me tienes por el aire volando, como si estuvieras bajo el agua flotando, como si estuvieras bajo el agua flotando.
A més de col·laboradora de la Hoja del Lunes de l'Associació de la Premsa d'Alacant, Déu-n'hi-do, I dirigí i conduïa el programa cultural El Galliner de Ràdio Zeta a Alcoi i actualment és col·laboradora d'opinió de Ràdio Alcoi Cadena Ser. Va obtenir el premi aquest premi és complicat de dir, Premi Capep. És un premi, d'acord? De periodisme de la coordinadora d'associacions Escola Valenciana l'any 1992. Ara entenc el Capep. Coordinadora d'associacions Escola Valenciana, i això va ser a l'any olímpic, a l'any 1992. Ha publicat Enterreu-me en Batí Sabatilles, lletra impresa del 2017, novel·la basada en la vida del poeta Joan Valls. Ha guanyat no només el Premi d'Abans, sinó uns quants més, el Premi Enric Valor de Narrativa Juvenil amb Amaga't dels Drons, Bullent 2021, i el Premi de Narrativa Infantil Juvenil Ciutat de Dénia, amb El secret de Sàfira, Andana 2024. Ja veieu que el País Valencià ha fet moltíssimes coses, moltíssimes. I avui ens presenta, i tenim la sort de tenir-la amb nosaltres, ens presenta La cadira de l'artista indòmit, que és la seva darrera novel·la. Per tant, arrenquem amb un fort aplaudiment per l'Ester Vizcarra i Fortuny. Bon dia. Mireu, jo el que he pensat és que com que estem de festa major, tampoc no estem perquè aquí vingui a fer-vos un gran rotllo sobre mi, sobre el llibre i tot això. Llavors, només us explicaré una cosa. És a dir, aquest llibre va de la resolució de les persones, és a dir, d'aquella època en què els joves volien trencar amb tot, no? Que va ser a finals dels anys 60 i els anys 70, que és quan als Estats Units es produeixen totes aquelles protestes massives perquè la joventut creia que els seus governs estaven ficant-se en massa guerres alrededor del món. Ara ja les coses encara han anat a pitjor, però en aquell moment va ser quan va començar als Estats Units, diguem, a ficar-se en guerres com el Vietnam, i la joventut no hi estava gens d'acord. Protestaven, van aparèixer els hippies, no? I el que vaig a fer és, en lloc d'explicar-vos més coses i de fer-vos més rotllos, vaig a llegir-vos trossets de la novel·la, no? Que els alternarem amb música de l'època, i ara voldria que l'Eric em posés la primera, no? Nova York era, sens dubte, una ciutat d'artistes. Per això hi havia també magnífiques botigues de materials. Manuel es mirava els olis dins d'una del carrer Mercer pel febrer de l'any 1980. Pensar-vos davant del fet que n'hi haguera tanta diversitat. Foscos, espessos, liquats, mats. Ell que s'havia educat amb l'aiguarràs i l'oli de llinós comprats a la drogueria del Soldat. La mateixa botiga que li venia a la mare el lleixiu i el sabó de Marsella. I és